I en Peconella té un cap de bou, el barat amb un ou de xoriguer. El va d'un esporguer de Sant Caliu, que era l'home més viu de dins son serra i sabia tocar guitarra i castanyetes, feia ballar pessetes dins un garbell. Bones tardes, moltes gràcies per la seva assistència en nosaltres llibreria en Bati, moltes gràcies també a l'Escorder de Mallorca, un mes més mos acull un acte mensual de Josep Passeller de llibreria en Bati. Moltes gràcies a Llucia Ramis per haver cedit a presentar el llibre aquí i a Jordi perquè la presentació. Gràcies a la Llucia, és un plaer estar aquí amb elles i presentar-los moltes gràcies. A vosaltres. Per escriure el text que presentarà la novel·la de Llucia Palma, he tingut que anar a la prestatgeria a cercar una novel·la centroeuropea d'en Arthur Schnitzler que se diu Relat somiat, i més endavant veureu per què l'anar a cercar. I era una novel·la que jo no havia agafat de fa anys, molt d'anys. És a dir, l'havia llegida, l'havia deixat en els prestatge i fora. I m'he trobat una nota que deia: les estratagemas amorosas, no es de Schnitzler, es meva esa nota. Las estratagemas amorosas son para no perder la posibilidad de lograr a la persona deseada. No perder la posibilidad de lograr a la persona deseada. Es decir, la persona deseada que no se ha logrado todavía. Això és una de les aplicacions o una de les manifestacions de la literatura. Llucia Ramis, a un moment donat, cita una autora que a mi m'agrada molt, que és Nancy Mitford, i diu que, aspirant ella a ser personatge de Nancy Mitford, acabaré sent una paròdia provinciana de Bridget Jones. Jo li vull recordar, abans de llegir a Nancy Mitford, Llucia Ramis, perdó, que Nancy Mitford va estar enamorada d'un home tota la seva vida, que era Gaston Paderewski, que era un dels homes de guàrdia d'en Charles de Gaulle, tant a Londres com a França. Un home que era col·leccionista d'art i un home que va ser padrí tota la vida i que era molt atractiu per totes les dones, però la que de veritat la va estimar sempre va ser Nancy Mitford. Nancy Mitford no el va aconseguir mai, no va aconseguir mai el matrimoni amb don Paderewski, però a canvi va escriure una sèrie de llibres francesos, des de sobre Lluís XIV, sobre Voltaire, que no eren més que cartes d'amor en Paderewski, per Nancy Paderewski continuava mig enamoriscat d'ella. Això també és literatura. Jo li demano disculpes que tingui que llegir, però amb això hi ha dies que un se'n recorda de Nabokov. Nabokov deia que un escriptor tenia que escriure i no parlar, que un escriptor tenia que llegir i no parlar. I quan el van convidar en el programa d'en Pivot, a França, a Postrof, en Nabokov va demanar tres coses. Una era una pila de llibres molt alta, perquè no sabés que tenia un papers que llegiria. I l'altra, una tetera amb una tassa, i la tetera que anés plena de whisky, que té el mateix color que estem, i ningú beguent mentre llegia. Total, el programa en Nabokov va estar d'una rigidesa absoluta i va acabar gat com una sopa, encara que no tan gat com en pla en el programa famós de Fondo amb en Soler Serrano. Jo he fet de la novel·la d'en Llucia una lectura purament mallorquina. I per què he fet una lectura purament mallorquina? Perquè els lectors que esteu aquí sou mallorquins, la immensa majoria, i perquè el llibre se presenta a Mallorca i perquè els compradors del llibre aquí i fora d'aquí seran mallorquins. Per tant, si ja heu llegit el llibre i trobeu que hi ha qualque carència, me l'aixecau jo. Però crec que és una lectura que en ser mallorquina és una lectura fina. I abans de començar-la faré un poc
o quan la comenci, faré un poc d'arqueologia. Una arqueologia per la qual demano disculpes perquè, com tota arqueologia, no vol dir que estigui passant ara, però sí que ha passat durant molt d'anys el que he de contar. En la relació entre els lletraferits i escriptors mallorquins i Barcelona, hi ha, o hi havia, ara tot s'ha capgirat per arribar a les noves, de dos tipus. El primer el forma l'admirat del seu senyor. És aquell, com deia mon pare, i d'això en sabia perquè els seus pares eren catalans, que només acostar-s'hi a l'escaleta del barco que va cap a Barcelona ja comença a enraonar el barceloní. I que quan torna mira per damunt de les espatlles dels que han quedat. Fins i tot quan li desapareixen les restes de l'accent. L'altre tipus el forma un clixé que s'ha constituït exclusivament a Barcelona. El mallorquí l'ou, l'illenc tormentós, el genió perquè no arriba geni a petant. Aquests els hi fa gràcia i els afatiga a parts iguals. En fi, que no el conviden a casa seva. El mantenen a les editorials i ell, de tant en quant, fa les seves aparicions cridaneres i se'n torna no sabem a on. No pal de ningú en concret, però és una tradició. És una tradició que arranca amb Blai Bonet i segueix, per posar només dos noms que coneix tothom, amb Miquel Bouzá. La cosa més esvaïda pot continuar o no, però jo penso que ara ja està morta. Però ha estat la tradició. És com si l'espai que ens tinguéssim reservat fos aquest o ho era fins fa no molt, i això sí, sense deixar de banda que si quina riquesa de llengua, quin barroquisme i quins girs més atrevits. Aquests, o l'absoluta incomprensió de la particular idiosincràsia illenca, com va passar recentment en l'epistolari entre Villalonga i Porcel i les crítiques que aparegueren, serien el darrer dictamen, i la resta, silenci i molt poques bandes. Llucia Ramis, no ella tota sola, però sí ella de manera ràpida i fulgurant, ha romput amb aquests clixés creats a una i altra ribera del Mediterrani. I ho ha fet instal·lant-se a Barcelona i contant els barcelonins i de pas els catalans com són. No a l'inrevés, que és l'habitual. Els ha contat i els hi conta a diaris, ràdios i televisions com són ells, la seva cultura, de la que hi formen part, i la seva política. La cobertura de les dues o tres darreres campanyes electorals a les pàgines del Mundo ha estat magnífica. És Ramis una bona analista o cronista política? En absolut. I tampoc crec que aquesta sigui la seva aspiració. Però és bona periodista i té la mirada d'una escriptora. La combinació és impecable i per acotar la vida i interpretar-la, això ha fet a Catalunya en la política, però també en la sabonera intel·lectual. I els seus lectors han rigut i hem entès una mica més el que passa a la casa dels nostres parents. Ramis ha deixat clar que Premi Pla o no Premi Pla no és la lota amb la que jugar en Gracieta i també ha deixat clar que no vol ser substituta de ningú, que en el cas català vol dir substituta de Montserrat Roig en una operació que s'ha repetit al si de la literatura catalana diverses vegades en aquestes dècades. A canvi, també ha deixat clar que si ha de llegir la cartilla, la llegeix, que si s'ha de fotre'm, se'n fot, i que de reverència hi trobaran poca. Ara bé, brillantor, intel·ligència, el que vulguin, i humor també. Però abans s'ha dit la casa dels nostres pares. Així es podria titular també la novel·la que avui presentem, La casa dels nostres parents, que és també la casa pròpia, però en això hi tornarem més tard. He parlat de periodisme, però també em volia referir a la literatura. A la seva primera novel·la, Coses que et passen a Barcelona quan tens 30 anys, va inaugurar un territori barceloní, la Sagrera, inèdit literàriament fins a aquell moment. Segarra, Mercè o Mendoza havien escrit sobre altres Barcelones de sempre.
Monzó i altres més sobre la Barcelona pre- i postolímpica. Ramis, en canvi, escriví sobre la Barcelona que no existia en llibres, la post-fòrum i l'edifici Akbar i els barris més verjos. Egosurfing contà les malifetes i desgràcies d'una generació, la seva, des de dues perspectives, el low cost i el caos mental. Però en dues novel·les, en el seu conjunt, amb fragments brillants, quedi clar, eren temptatives de navegació per arribar al vertader port de la literatura. En tot allò que una tarda va morir en les bicicletes, l'entrada ha estat, l'entrada és, i ho serà ja per sempre, lluminosa i magnífica. I el port que ella mateixa ha creat no és un port de pescadors o de província qualsevol. No, no és Porto Colom o el port de Palma. És un port gran, majestuós i complex, com Gènova o Marsella. Diré que del títol em molesta la tarda i del text expressions com de Gairell i altres que m'han fet pensar en Joan Sales emmandant la plana dels mòdels de Gran Villalonga. Però què hem de fer? Això també és Barcelona, una ciutat que hem estimat, estimam i estimarem, ja no sé si a ella o a la seva ombra, l'ombra del seu passat, que és el lloc on alguns hi vivim encara estones. Però aquests detalls que em molesten a mi també són la relació de Llucia Ramis en les llengües, siguin el català, el castellà, quan era petita el castellano, el francès o l'anglès a un vídeo que circula per YouTube. Aquesta relació múltiple, mestissa i sense tensions és fruit, sens dubte, de tenir un pare mallorquí i una mare belga, educada a Madrid, una família benestant, la seva, en destí asturià, combinació aquesta, els matrimonis mixtes, resultat del canvi socioeconòmic a Mallorca, que ha donat alguns resultats excel·lents en l'evolució intel·lectual i artística de l'illa. Pensara, per exemple, en Daniel Capó, fill també de mallorquí i dona sueca. Tots dos, Llucia i Daniel, han obert finestres de la casa mallorquina que penso que fins ara estaven ben tancades. Però torna a la casa dels parents, si és que m'he mogut qualque vegada d'ella. Qui no és escriptor no sap lo difícil que és escriure sobre la família. Fins on arriba el sentit del pudor? Quin és el límit que separa la discreció de la indiscreció? On mana la literatura i on mana la realitat? Hi ha dues frases al principi del llibre que el delimiten. La primera l'encapçala i diu «Això no és una autobiografia». I ho diu després de la foto de la coberta, la imatge de la qual, meravellosa per cert, és per tots els que la coneixem la Llucia. La segona, pàgines més endavant, subratlla que per molt que intentem saber dels nostres avantpassats, això no ens resoldrà mai el futur. És a dir, Llucia Ramis no escriu sobre el passat per saber qui és, cosa que és inherent a l'escriptura i que és inherent també a la psicoanàlisi, sinó que escriu sabent que no em desvelarà què serà de mi. I la cita és seva. Aquest és un dels misteris de la literatura i Llucia Ramis apunta les seves claus en aquesta novel·la d'autoficció. A la pàgina 71 diu: a la meva classe totes volien ser princeses. Jo no. Jo volia ser arqueòloga, com Indiana Jones, o restauradora. Quan li deies a un adult que volia ser restauradora, et mirava amb suspicàcia i es demanava si sabies el que era. Sí, la persona que intenta recuperar allò que el temps intenta destruir, contestava petulant. La persona que intenta recuperar allò que el temps intenta destruir. I a la pàgina 177, parlant del xalet dels Picos, apunta: recolzada en una cadireta de tela, allà vaig tenir el meu primer record. A ca meva sempre m'han dit que això és impossible. Impossible. De veritat és impossible.
I d'aquest impossible és un dels llocs d'on neix l'escriptor. I l'escriptor, l'escriptora en aquest cas, ens diu que tot allò que una tarda moria en les bicicletes no és una autobiografia, val? I en canvi, quan llegim el llibre comprovem que és una novel·la real amb fragments inventats, és a dir, recordats, des d'aquesta gran creadora de ficció que és la memòria. Però això té una dificultat. Com llegir aquest llibre que parteix de la infància, és a dir, d'uns ulls que miren i unes orelles que escolten? Els de Llucia Ramis? Sí i no. Són els seus, però també són els ulls que crearen el comte Bronsky, o Anna Karenina, o la Sanseverina Stendhaliana. L'escala és diferent, esclar, però són aquells ulls també. Repetesc, com llegir-lo jo? Per exemple, jo conec, vull dir que ens saludam i parlam una estona quan ens trobam, els seus pares. Els pares de la Llucia Ramis. I els conec precisament perquè són els seus pares. Mai sabré si m'agraden perquè són els seus pares o per ells mateixos, que també, i no li donaré més voltes. Però llegir el llibre de la Llucia l'he llegit com el que és, una novel·la. I a una novel·la els seus personatges són reals, perquè l'escriptor els fa reals i perquè el lector remata aquesta feina d'escriptor en la seva imaginació. Vull dir que no he llegit tot allò pensant en el pare i la mare, o els avis, o els germans, i els oncles, o les cosines de la Llucia Ramis. Això no és llegir literatura. Això són coverbos de poble o disquisicions de periodista, i d'això la Llucia ho sap millor que jo, i aquest llibre no es mereix això perquè és un gran llibre. Repetesc, un gran llibre. En qualque capítol, com ara el 17, digne d'Arthur Schnitzler i el seu relat somiat. En pàgines de gran felicitat i d'altres, quasi al final, en el capítol 20, dignes d'Amour de Haneke o dels Quaderns romputs, un altre llibre de la mateixa família i magnífic testimoni de Monique Lange. Tot això és molt curiós, perquè al llibre de la Llucia Ramis no hi ha narració, no hi ha relat com a tal, no hi ha trama, i sí, en canvi, una gran qualitat d'escriptura que converteix en narratiu el que en principi no ho és. Peces de calidoscopi, les 5 generacions desperdigades a les seves pàgines, matèria real, la tènia o solitària que s'alimenta de dolços i es diu Inga i que podria dir-se Maria Antonieta, correlació subjectiva, el retrat de l'artista com a cadell, que diria Dylan Thomas, i creació literària, és a dir, tot allò que una tarda moria en les bicicletes. Per què una tarda, Lalu? Tinc un altre títol pel teu llibre. Un títol que també és explicació de la seva raó de ser. Un títol que pot semblar d'Isabel Cochet, però és meu, i ho és perquè m'agrada llegir aquesta classe de literatura i escriure-la també. I perquè és un títol que ha nascut de la teva escriptura i de la meva lectura de tot allò. El títol és, i amb ell acabarem, tots els que escriuen a través de mi. Penseu-lo, tots els que escriuen a través de mi. Això és, essencialment, tot allò que una tarda morir en les bicicletes. Moltes gràcies, Llucia. Moltes gràcies a tots vosaltres. Gràcies, José Carlos. Gràcies, Llop. Quasi tots els que esteu aquí me coneixeu, segur que no hi ha res que me faci més por que presentar res, qualsevol cosa, parlar en públic. De fet, en el llibre explic que quan eren petits els meus germans i jo teníem tanta vergonya de parlar amb la gent que quan anàvem a l'ascensor mon pare i ma mare ens donaven un punt cada vegada que saludàvem algú. Qualque veí que pujàvem nosaltres, si li dèiem bon dia, ens donàvem un punt. Si començàvem una conversa, bon dia, com anam, ja eren 2 punts. I si fèiem una compilació de punts, en el final podíem tenir un premi, com el superhumor de Mortadelo o un clic de Playmobil o qualsevol coseta d'aquestes.
A mi em costava molt elegir perquè sempre ho volia tot i en Toni sabia com gestionar aquests punts, en Iago semblava que no, però al final el més llest sempre són el més llest de totes. En tot cas, ara mateix ahir vaig fer la presentació a Barcelona i la presentació a Barcelona van ser 200 punts, però avui encara és més difícil perquè no trobo no només en José Carlos i jo pel meu costat, que ja cosa, sinó que a més hi ha la meva família davant, que són els protagonistes de la novel·la que estic presentant, però que no ho són perquè com que és una novel·la només són els personatges en els quals es basen els personatges de la novel·la, és a dir, són les persones en les quals es basen els personatges. També companyies de GB que també surten en el llibre, per tant és tot com que has d'anar amb peus de plom perquè si dius les coses que diries sense que ells fossin davant podria molestar-se perquè són a davant, vull dir, és molt complicada aquesta situació. I sobretot tenint en compte que partim de la base que això no és una autobiografia i per tant estem parlant de ficció, com ha dit bé en Llop, perquè qualsevol tipus de recreació, ja sigui familiar, ja sigui personal, ja sigui de memòries, ja és ficció, ja no és la veritat. I de fet, la manera com jo recordo les coses, evidentment, no és la mateixa manera que ho pugui recordar la meva mare, ho pugui recordar en Toni, ho pugui recordar el meu pare, ho pugui recordar els meus cosins. I de fet, vam tenir un WhatsApp familiar i en un moment donat dic que la moqueta que hi havia a l'abuela és de color verd. Bé, van tenir una discussió molt llarga dient que no era verda la moqueta era de color crema i l'altra... I vam estar bastant estona discutint fins que vam arribar al punt que ara hi ha un parquet, per tant, que era una discussió que no tenia cap sentit, no? Que nostra se discuteix molt, és una manera d'entendre'ns. Se discuteix molt perquè també tenim una manera de veure les coses completament distinta, no hi ha una idea única, ni hi ha una manera de pensar única. Aleshores, però com dic, també en el llibre les discussions són com una tempesta d'estiu. Són molt bèsties, se crea una tensió brutal, però després tot d'una mos hem oblidat. No hi ha rancúnia, no hi ha rancor, no queda res d'aquest mal rotllo. Trobo que és una família una mica particular en aquest sentit. Aquest és un llibre, és un homenatge a la meva família, perquè som una família, trobo que molt unida per el que veig que hi ha pel món. No vol dir que les altres famílies no siguin unides, però nosaltres ens veiem cada estiu, ens veiem cada Setmana Santa i ens veiem cada Nadal i ens reunim 40 persones en un restaurant perquè ja ningú vol fer un dinar tan gros per tanta de gent i li cantava a l'abuela una cançó que a ella no li agrada gens. Perquè deim l'abuela és cojonuda, com l'abuela no hay ninguna, i ella diu aquesta paraula cojonuda no la digueu en públic, i per això ho faig ara, perquè una altra de les característiques de la nostra família és que ens agrada molt provocar. Aquesta seria la part mallorquina. Explicar la part mallorquina en els llibres és molt important. Com que és una novel·la, jo me poso en la meva pell. Jo l'any passat vaig tenir una crisi personal molt forta, que tenia 35, ara tinc 35 anys, tenia 34 anys, no tenia feina, no tenia dopers, no podia arribar a final de mes i no podia continuar visquent a Barcelona perquè no hi havia feina, no hi havia manera de pagar-me el pis. Bé, en fi, que vaig pensar, en una situació com aquesta, què s'ha de fer? I normalment diries, tornar a Mallorca, a casa de mon pare i mon mare. Vaig dir, no puc tornar a casa de mon pare i mon mare perquè me quedaria molt petita. L'habitació d'infantesa te queda molt petita, la vida familiar ja no és natural que tornis a casa dels teus pares i jo personalment me'n vaig anar a Buenos Aires. Me'n vaig anar a Buenos Aires perquè era una manera de fugir com també hauria estat una manera de fugir i tornar a casa de mon pare i mon mare. En tot cas, quan vaig escriure aquest llibre, vaig imaginar que tornava a casa de mon pare i mon mare i que no podia suportar aquesta pressió d'estar allà ficada i que havia de cercar la manera de sortir d'aquesta crisi. Clar, els que teniu família, els que teniu fills, penseu
cap endavant, pensar on és futur, pensar o no pensar, directament anar-ho fent dins un mecanisme. Els que no en tenim, en el meu cas, perquè de petita volia ser arqueòloga o restauradora, vaig pensar que l'única manera que podia sortir d'aquest moment d'inestabilitat era tornar a Astúries. La meva àvia belga va anar a viure a Astúries quan ma mare tenia 2 anys, perquè la seva família tenia una empresa minera allà, i aleshores anem a mi, la jefa, al llibre, te llamo jefa dentro del libro. Ara t'ho traduiran tot. Anem a mi, clar, se'n va... Per mi és una història molt heroica, no? Si ho pensam, ara estem pensant de tota la gent que està migrant. Ma mi va arribar a Astúries quan ma mare tenia 2 anys i que jo sàpiga no sabia ni una paraula de castellà, no? I aleshores ara no sap català, però jo, sap, l'entén un poquet, però no s'atreveix a parlar-lo, però ella ja ha fet l'esforç d'aprendre castellà i com que no vol fer res, com jo, en la qual no pugui ser perfecta, no aprendrà català perquè no el parlarà perfecte. De la mateixa manera que jo no faré res que no hagi de ser absolutament perfecte. Aleshores, estic explicant això perquè vaig veure que realment a les famílies hi ha uns codis, hi ha uns llenguatges, hi ha unes paraules que són nostres, hi ha un lèxic familiar, com en el cas de Natàlia Ginsburg, hi ha tot un món que és nostre, que és particular, i que al mateix temps, com el poema que posa de Jean Ferrer, al començament del llibre, és un sistema de miralls. Tots ens veiem reflectits els uns en els altres, veiem les coses bones, veiem les coses dolentes, entenem qui som a partir de com són els altres. Aquesta és la part no autobiogràfica, diguéssim, vull dir, aquesta és la part autobiogràfica, diguéssim, però a partir d'aquí jo he de crear una història. La història que jo vull crear és aquesta història en la qual jo busco explicacions. Les coses no tenen explicació, és a dir, les nostres famílies són com són i les hem d'acceptar així com són, tampoc no podem estar pensant tota l'estona com podrien canviar les coses. I en aquest sentit, jo en cercar aquestes raons, per què som així, no som d'una altra manera, per què jo soc així, no soc d'una altra manera, per què hem fet aquestes coses que hem fet, aquí és quan jo estic inventant. I en aquest sentit estic fent una novel·la, perquè no és veritat, segurament tot això que estic explicant no és veritat. I ho estic fent a partir d'aquestes històries que se conten a casa nostra. L'abuela xerra molt, xerra tant com fuma. I sempre conta les mateixes anècdotes. Les seves anècdotes són les anècdotes de casa nostra, ja mos les sabem. I quan jo les tretes aquí, em diu, però m'han dit que has posat que l'abuelo me va dir i tu t'aferres per no caure o te caus per aferrar-te, no? D'aquesta manera com van començar, quasi com van començar a sortir junts. I després hi ha la història de la meva besàvia, l'àvia de la veïna de ma mare, que era una senyora que vestia sempre de Chanel, que vivia al costat dels Camps Elisis, era una senyora molt elegant, i una vegada van trucar a la nit a casa seva, i ella contesta, és una senyora molt digna ella, i diu, aló, i diu, hola, li contesta un senyor desconegut a les 11 de la nit, i diu, hola, com estàs? I la meva besàvia diu, bé, i tu? I diu, també, molt bé, i què fas? I la meva besàvia, estic al llit. Diu, diu l'altra, i estàs sola? I ella diu, sí, estic sola. I l'altra, i puc venir? I ella diu, sí, vine. I aleshores ella mai no sap a quin senyor va enviar a casa d'una adúltera en aquelles hores de la nit. Sabem que hi ha un senyor que aquella nit potser va arribar a casa de la seva mare. I que estava sola. Pot ser, sí, no ho sabem. I a ella li encantava contar aquesta història i quan va conèixer mon pare li contava aquesta història i mon pare li feia molta gràcia i aleshores són les típiques històries que m'ho anaran contant els uns als altres i que ja formen part de la família i que formen la família. I en aquest sentit, no és una novel·la terapèutica, no és una catarsi, però sí que he volgut explicar, en un moment donat, he necessitat explicar aquest d'on ve. Jo crec que la història de la literatura i la història de la humanitat ja és això, ja és cercar d'on venim. Però ho he trobat en aquell llenguatge, ho he trobat en aquest codi familiar i ho he trobat en aquestes
com poden ser fotografies, els diaris de ma mare quan era jove, o els documents que encara existeixen dins capses de zinc a Astúries, i que seria la versió oficial de la família. La versió oficial de la família no basta, evidentment, perquè la versió oficial de la família amaga moltes coses, moltes voluntàriament, i també és això, quan descobreixes coses de la família, perquè quan comences a investigar coses de la família descobreixes coses que potser t'estimaries més no saber, i aquí és on tens el problema, perquè has de conviure amb aquesta veritat. I bé, veus els teus propis familiars d'una manera una mica diferent de com els havies vist. I aquí jo crec que és quan s'ha creat el personatge. És a dir, que jo m'atiro mitja hora dient que no passin pena, que encara que no són ells, sinó que són uns personatges que estan reals, etc. I ella diu que de la ficcionada, que són altres, que tot el que passa és literal, etc. Jo sé que vols salvar-me i miraves la cara de ma mare i feia mentiras i el que he dit jo. Bé, la versió bona és la meva. Ella té una visió absolutament distorsionada de la realitat, com suposo que tots els que l'he vist créixer. I no, va haver un escriptor hongarès que va fer un llibre sobre, un escriptor hongarès noble, aristòcrata, que va escriure un llibre sobre la seva família i sobre el paper de son pare durant la dictadura comunista. I son pare estava, en el llibre, era un home noble en el sentit del caràcter noble, digne i un exemple tant pel seu fill com pels veïnats i com a una situació especialment difícil, policial, etc. El que sabem que va ser el comunisme. I en el cap de 5, 6, 7 anys d'haver publicat el llibre, van sortir uns papers on se demostrava que son pare havia estat informador de la policia comunista hongaresa. I aquest home va escriure un altre llibre on desmuntava amb una crueltat implacable tota la figura de son pare que havia ajudat ella a construir-la en funció de la seva memòria. És a dir, que quan se juga en foc... Un llibre que comença dient això no és una autobiografia i parla d'una família, ja és un joc, no? Doncs estic proposant un joc. Per tant, hem estat jugant, també, no? Has jugat tu, jo parlava en sèrio. En tot cas, la reconstrucció és ficció, sempre. Sí, la memòria. Això ho diuen tots els que li molesta la cosa quan se trobes, no? Per això t'ho has inventat, no? Llevat del títol accepta. Tot més és important. Com classifiquem el teu llibre quan estigui a la llista de més venuts? A ficció o no? Ficció, absolutament. Ficció. No, home, a veure, jo també el que vull explicar és això, ja és a part. Estic explicant que família com a refugi i família com a llaç, també, no? Però clar, la part del llaç no el puc explicar abans de família. Sí, hi ha dues coses, si no permeteu, i això ja no és parlar de literatura, però hi ha dues coses que sí que criden molt l'atenció en el llibre, al marge, repeteix, del seu gran valor literari, perquè jo trobo que és un gran llibre, que estic negociant. I són dues qüestions psicosociològiques. Una, que jo crec que aquest és el llibre de les famílies mixtes mallorquines. Fins ara, el llibre de la família mixta mallorquina no existia. I les famílies mixtes mallorquines s'han donat com la vostra, tal com vos vareu conèixer, que a més vos coneixeu fora Mallorca, com s'han donat coneixent-se una discoteca, com s'han donat coneixent-se la terrassa d'un poble, un bar, i que són un fenomen claríssim dels anys 60 fins al principi dels 70. I en aquest llibre, encara que sigui per unes circumstàncies distintes, perquè no és a través del turisme, sinó que és a través de la feina, les mines i tot això, els destins a Astúries i després a Madrid, la manera de relacionar les dues cultures és el que li dona, penso jo, aquest caràcter de llibre d'aquestes famílies, d'aquest tipus de família mixta que s'ha donat a Mallorca i que ha donat moltes coses bones, per cert. Segur que la combinació de mallorquí i europea dona un fruits excel·lents.
I conya separada. I l'altra cosa és el canvi generacional educatiu. També és un llibre on s'explica molt bé, sense voler explicar-ho. És a dir, ella conta les coses com li venen, i ja he dit jo sense una trama narrativa, perquè no la té, sense una novel·la amb un plantejament, una evolució i un desenllaç. Tot això no és així. I de moltes de les històries que parlen al llibre o que jo he llegit ja me les havia contades a mi en aquests 10-12 anys que fa que ens coneixem. És a dir, m'eren familiars, malgrat no eren de la meva família. I diguem que nosaltres hem estat unes generacions, aquí estem una sèrie de persones d'una generació distinta, la de la Llucia, els seus germans i els seus cosins, on l'educació partia de la tradició i d'un sentit del dret natural. Eren les dues, el dret natural seria el sostre filosòfic d'aquesta educació i la tradició seria la casa on te refugies quan no saps com fer una cosa a l'hora d'educar i fas el que han fet els teus pares amb tu. I en el cas de la família que na Llucia ha escrit o ha relatat en aquest llibre, no els seus pares, sinó els pares de la veu narradora, això veus que està completament capgirat, és a dir, és un sistema totalment distint. Tal vegada perquè el pare és psicòleg, però canvia, és una cosa molt més assembleària, on els plànols de discurs del pare o dels fills, a vegades els dels fills estan per damunt, no dic per damunt intel·lectualment, sinó que se situen per damunt del discurs del pare. La qüestió piramidal canvia, és a dir, la piràmide s'inverteix moltes vegades o queda molt més plana, no de forma piramidal. I també en aquest sentit el llibre, per jo, ha resultat molt curiós. Jo crec que el llibre té dos símbols que no són literaris, que també li donen un atractiu especial, com és el tipus d'educació i el tipus d'educació que se donava en els 70s, diguem, 70s i principis dels 80, i la part aquesta de família mixta, que fins ara jo al Manco no... Tu coneixies ja qualque novel·la de família mixta, de mallorquina, jo no havia llegit mai cap, i aquesta és la primera, i realment és una entrada meravellosa. És a dir, que t'hem de donar les gràcies per haver escrit aquest llibre i volem tancar mai. Bé, sí, només dir que Marga li vol deixar llegir a l'abuela, però li posarà típex, no sé de frases. Però ara que ja és una novel·la abuela i que tot és ficció, la pot llegir sencera, no? Ja que ja ha quedat clar que... I a més... Hi ha qualque terme un poc bruixat. Jo crec que els personatges millors del llibre, els millors però amb una gran diferència, són precisament els avis d'una banda i de l'altra. Són els grans personatges del llibre, i si jo fos, i que se torni molt d'anys es dubte, però si jo fos avi i la Llucia fos neta meva i estigués en aquell llibre com estan ells, estaria encantat, estaria encantat. Estaria encantat de ser la meva neta i estaria encantat de ser jo com som, que no som així. I hi ha dues coses de savis que m'agraden agradar molt, i que les he apuntades, per això ara me'n record. És una frase d'una d'elles que li diu a la seva neta: tots els somos del món no valen una sola llàgrima teva. Això és magnífic. I és magnífic no tan sol com està construïda la frase, sinó perquè és una veritat absoluta. No hi ha cap home del món que valgui una sola llàgrima teva. I m'ha agradat també moltíssim, i a més he pensat que jo estava a prop, mentre passava això, per qüestions purament laborals, però estava paret en paret, les visites de l'avi belga a l'hospital provincial a donar la mà als malalts estrangers que no tenen a ningú, i aquell home va els dematins a l'hospital, li dona la mà, està amb ells, els fa companyia i després se'n va. Agafa el bus, passa per davant del meu despatx i se'n va cap a casa seva.
i fins que un dia es menja li diu que no torni. I quan li diu que no torni és perquè mentre li dona la mà ja ell s'adorm. Són moments de la novel·la també estupendo en relació a la qualitat humana dels personatges. Tot això està molt bé quan passa la vida, però com he dit en el principi hi ha que saber-ho contar. Saber-ho contar no és gens fàcil i saber escriure de la família no és gens fàcil tampoc. La Llucia Ramis ho ha fet meravellosament. Bona nit a tothom i molts ben drets. I el Pep Conella té un cap de bou, el baratà amb un ou de xoriquer, el va d'un esporquer de Sant Caliu, que era son o més viu de dins son serra i sabia tocar guitarra i castanyetes, feia ballar pessetes dins un cartell.